Mano, Molfi! Sono al contraperto, la mucilla va molto bene. Enganxat. No et passa la mira. Va, aguanta el peu aquest, vinga, va. Massa baix. Thank you.
Ara firmo. No vas tu, jo dono l'altre. Aquest ve per tu aquí, eh? No, baixa. Ah, no, que és verd, verd. Sí, sí. Perdona. Per on tens verds? Aquí, per aquí la fletxa. Aquí baix, una mica d'aigua, va. No, no, jo no en sé. Tampoc em sapigueu si tothom passa. Tothom passa. Era tot caminant.